y el fantasma valenciano, el Coliseo. No, tu fantasma que va a pedir, no, no, sea, no pedido, no es valenciano, no es Coliseo, ¿viste? No, es una broma. Mira, anem a contar històries i llegendes d'ací, de la nostra terra, que passaren fa molts anys, perquè ara això de Halloween està molt bé i parleu de Frankenstein i d'aquestes coses i de zombies que van per ahí, però abans, els xiquets i les xiquetes, com són vostres que estan vinguts ací a la Música Avui d'Onda, li contaven la història del Moro Musa. Coneixeu el Moro Musa? No coneixeu la teva llegenda? Però si és un home que va aparèixer per ací, per Onda, no la coneixeu? No? Mira, perfecte, vaig a contar-la. Als xiquets, quan li volien donar fort, li contaven la història i li diuen, mira, si no t'acabas les encajas, vendrà el Mono Musa i te llevarà con su vieja. I el Mono Musa anava a querer pegar moltes. És que era un home que va aparèixer per ací, per les muntanyes. Com era el Mono Musa? Era un home alt, així, molt primer, amb les cames fortes, així, el monyo desbaratat, el sol s'ha així, donava molta por, molta por, anava per aquí. Ah, es va calmar a Musa! Demana un beset, no n'hi cal! I escoltava a tots els xiquets i xiquetes. Bueno, voleu conèixer el Mono Musa? Sí? Mira! A que dona molta por el Mono Musa? Sí! Mira la meva amiga, com és el teu nom? Com? Elena. Elena, a que dona por el Mono Musa, Elena? Mira, ai, que la por dona el Mono Musa! El que no us he contat és que el Mono Musa sempre anava acompanyat de dos. Anava amb una serp, una serpertosa que anava per terra, que li diuen boca badall, i amb un gat que li diuen Malapell. Què feia Malapell? Malapell escoltava les converses secretes i parlava tots els idiomes del món. I un dia estava el Mono Musa per ahir per les muntanyes d'Onda i pegant voltetes i va trobar una cova. I el Mono Musa va dir, oh, m'agrada. Una boca serà per entrar i l'altra per eixir. Perquè la cova tenia dos boques. Així que el Mono Musa va dir, ah, em quedaré a viure per ací. Ah, clar, tota la gent d'Onda li tenia molta por, perquè tots pensaven, ah, li ajuden forces demoníques de poder-se estar. Tota la gent d'Onda li tenia molta por al Mono Musa. I què va fer la gent? Se'n va anar fugint. Va deixar les seues cases, els seus animals, les seues granges, però hi havia gent que queria que no, que no, que es quedava així perquè vivia tonta. Mira, mira, quina risa malèfica tenia el Mono Musa. És que com les persones reneixen primers, a veure una risa malèfica, a veure, xiquet, a veure. Bueno, tu que no t'has d'ençà, potser no t'hi fes perquè dic l'aire, però ahí, mira, a veure una risa malèfica, a veure. A veure. Quan canvien les piles, les van acabar tot, perquè no funcionen bé avui. Vinga, a veure, una risa malèfica. I serà la por que donava el Mono Musa. Però què passava? Que de tant d'anar al port, per les muntanyes i per la cova allà sola, estava molt avorrit. Així que un dia va decidir baixar al poble. Aquí sí, Mono Musa. Sí. I vas trobar una xica. La xica més bella i més bonica del món. Oh, quan passava per una de les cases d'Onda, va trobar en una finestra flor de nit. Era tan guapa. Mira, estàs tan guapa com aquesta xiqueta que tenim així. Com tot tenim una tota allò? ¿Cómo? Ángela, era tan guapa como Ángela. Mira, era un ángel. Bueno, no sabía. ¡Ángela! ¡Qué guapa! Mira, qué guapa esa. Pues flor de nit era igual de guapa. ¿Y qué va a hacer el Mono Musa? Va a entrar dins perquè volia portar-se a flor de nit a la seva cova. Però el pare de Ángela, no, de flor de nit, va a dir, no! No, però... Com que no? No te portes la meva filla, Mono Musa. Clar que me la vaig endur. Clar que sí, Cef. Ataca. La Cef es va tirar com una fletxa i es va enrotllar al voltant del pare. Què va fer? Ui, va fotre fora. No va poder defensar-la. Així que el Mono Musa se'n va carregar flor de nit al muscle i la va portar cap a la seva pava dient... No la veuré un mes. Oh, quina por. Ningú sabia què fer. Se va portar a flor de nit a la seva cova. Al centre de la seva cova, on va obrir un gran forat. Un forat on hi havia una gerra molt gran. Ahí va deixar flor de nit, dormint ahir sense enterar-se de res. La va tapar i la va soterrar. I després, el Mono Musa va eixir a les muntanyes i li va dir a tota la gent que li volia escoltar. Serà una morta viva que estarà eternament adormida dins la gerra. Només es salvarà si algú escup al mig de la cova. Oh, tenia que vindre algú i fer... I escupir al centre. Oh, clar, el gat i la serp es reien, perquè pensaven que ningú s'enfrontaria al Mono Musa. Li tenien molta por. Ningú sabia què fer. La pobra flor de nit
dormint a la xerra i mai sense enterar-se de res. I tota la gent sense saber com recuperar a la seva amiga Florín. I en això, que va aparèixer per ací per onda, un cavaller amb una espasa, un cavaller molt fort i valent que anava així, que era un cavaller alt, era així amb barbeta, així de guapo, un ocelló que són molt guapo, eh? Són guapo, era xica que t'està rient. Mira que l'ha pillat. Era el cavaller Jaume Ferrissa. I Jaume Ferrissa sempre anava amb un cavall blanc, un cavall que li diuen Pompeu. El cavall anava i... I el cavaller... Tot el món va pensar que el cavaller Jaume Ferrissa era molt valent. Quan el van veure pensaren, oh, mira quina planta té el cavaller, que valent. Ja sé, li contarem el que ha fet el moro Musa, així que recupere la nostra amiga. No. Però és que dona molta por. El moro Musa li ajuda en forces demoníques. Però mira, no. Però mira quina planta té, molt valent. I si li fa alguna cosa el moro Musa? Què fem, li ho contem o no? Li ho contem al cavaller? Sí? Li ho contaren tot al cavaller Jaume Ferrissa. I el cavaller va dir, ah, no vos preocupeu, jo vos alliberaré d'aquest personatge. Jo recuperaré la vostra amiga Flor de Nit. Va agafar el cavall i se'n va anar a la cova del moro que s'acaba de caer. Però què passava? Que l'Ac Malapell havia escoltat tota la conversa. I va anar corregent, a contar-li tot al seu amo, al moro Musa. Així que, quan el cavaller Jaume Ferrissa va arribar a la cova a fer ell, el moro Musa ja li estava esperant i li va dir... Volies sorprendre'm, però t'he sorprès jo a tu. Com cavall, qui ser? Ataqueu! Oh, de ser, es va tirar com una fletxa, però com el cavaller era tan valent, es va tirar un pas de ser i va fer... Atxa! Que jo les serpentes me les faig per a berenar. ¿Lo tienes claro? No lo tienes claro. ¿Tú, Rubito, no lo tienes claro? Va a tallar la ser i després va dir, i ara, marxa per tu, moro Musa! Ah, amb el cavall va fer... I va fer... Xas! I li va tallar el coll. El cap va caure per les muntanyes. Però, quan el cap estava caigut, els ulls del moro Musa s'obriren i va començar a dir... Esteu perduts, tu i tota la gent que viu ací a Onda. Quan la sang de Bocabadall i la meua s'ajunten, naixerà el meu hereu, Golafera. Calla, Golafera, calla, xico, Golafera. El meu hereu, Golafera. Que te calles ja, xico, que no m'ho pesa. Golafera. Que te calles ja, Golafera, ni Golafera. Golafera. Que te calles, Golafera, xico. Golafera, Golafera, naixerà Golafera. Que m'ho pesa, xico, que te digui, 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 que te digui